Campanya aprendrà moltes coses durant la Guerra Civil, però una de les essencials serà que qui posa el peu de fotografia és qui controla la força de la imatge i el seu missatge. Campanya fotografia aquesta mare i aquest nen malagueny que han arribat a Barcelona el gener del 37 fugint de l'aviació franquista italiana, i al cap d'uns mesos un artista de renom europeu, John Hersfield, agafa la mateixa fotografia i trasllada el seu impacte, la seva força, a un altre lloc, al País Basc, el famós bombardeig de la Legió Condor Nazi sobre la població de Guernica. Té alguna importància que sigui Barcelona o Guernica, que siguin malaguenys o que siguin bascos? Al final, el que ens està explicant la fotografia és el patiment humà i com són d'altres éssers humans els que han provocat aquell dolor.